classes de P3. I què som? Dofins i tortugues. Molt bé, i comencem el dia sempre fent un moment d'assemblea. I veiem quin temps fa. Per veure quin temps fa, algú fa de pastoret, oi? I quina cançó cantem? Pastoret, d'on vens? De la muntanya, pastoret, d'on vens? Molt bé. I a vegades fa núvols, a vegades fa sol, a vegades plou, oi? Ara, a quina estació estem? A l'hivern. Molt bé, estem a l'hivern. I què passa? L'hivern fa molt de... Uf, quin fred que fa l'hivern. Què més fem en el moment d'assemblea? Expliquem moltes coses. Què ens ha passat el cap de setmana? Com ens hem aixecat avui? Què fem? I també si estan a casa o no estan en el col·le. Exacte, si han vingut totes les tortugues i tots els dofins a l'escola o s'han quedat a casa. Perfecte. També celebrem els aniversaris, molt bé. Cada mes treballem una emoció, oi que sí? I com treballem les emocions? Les emocions, a partir de contes. Oh, i quins contes hem vist a l'escola? El monstre de colors. I ara estem fent un conte que és un animal. Quin animal és? Un peix. Com es diu aquest peix? I com es diu el peix? El peix? El peix irissat. I què li passa al peix irissat? Estava molt trist i no volia compartir les seves escates. Ho has dit? Perfecte, molt bé. El peix irissat no jugar. No volia jugar al peix irissat, no volia compartir, no volia jugar amb ningú. I després, pensa, raona i es posa molt content. Per què? Perquè ja S'ha compartit ja les seves escates. ha compartit les seves escates. Sí, compartir. El peix irissat sí que comparteix, es posa molt i molt. Puc compartir orelles aquestes. Molt bé, de cop i volta troba el pop. Troba el pop. I té... Clar, ja està molt content, troba el pop amb els seus ulls molt oberts i li diu: peix irissat, si comparteixes estaràs molt content. I tenim un responsable, oi, a la classe? Sí? Què fa el responsable de la classe? Qui fa el responsable de la classe? Què fa? Ajuda. També va buscar bits i rètols. Va agafar bits i rètols. Perfecte. Oh! I què és aquest? Què és aquest? El Carnestoltes. El Carnestoltes. Perquè cada mes treballem una temàtica i aquest mes de febrer treballem Carnestoltes. Les classes estan distribuïdes per diferents espais, oi? Espais d'aprenentatge. Tenim l'espai d'aprenentatge de puzzles i construccions. Quin espai més tenim? Tenim l'espai de biblioteca. I què hi ha a l'espai de biblioteca? Les llibres. Titelles, molt bé. També tenim l'espai de lectoescriptura, que aprenem a escriure el nostre nom i a identificar totes les lletres del nostre nom. També tenim el lògico-matemàtic. Què fem en el lògico-matemàtic? Juguem, també, sí, treballem molt. I també tenim l'espai de psicomotricitat fina. Ens hem de concentrar moltíssim també en el de psicomotricitat fina.